Els municipis del Parc Natural del Montseny estan preocupats davant l'onada de visitants que reben cada cap de setmana. L'afluència sovint desborda els pobles més petits, sense aparcaments, i al final els vehicles s'aparquen als vorals de les carreteres, tot plegat en una època de pandèmia en la que el risc de contagis creix descontrolat. A Cànoves, aquest cap de setmana, les 180 places d'aparcament que hi ha per accedir al pantà de Vallfornès han quedat plenes. Molta gent, en el nostre cas, quan parlem de castanyes, li ve al cap doncs, el castanyer d'en Cuc i llavors, i per tant, venen a fer l'excursió. I sí que els últims caps de setmana doncs, ha estat doncs, els pàrquings que tenim doncs, del Parc Natural han estat plens, hem hagut de limitar l'accés i fer estacionar la gent doncs, a l'aparcament doncs, que tenim aquí en el nucli. Això fa que molts visitants vagin a peu fins al parc, travessant el poble i creuant-se amb els milers de ciclistes que també visiten la zona. De fet, aquest passat cap de setmana s'han sancionat 12 ciclistes per circular en contradirecció pels carrers del poble. Els nostres vigilants municipals han de fer la seva feina i que el ciclista que vagi doncs, contra direcció o que posi en risc qualsevol persona o inclús la seva salut serà multat, perquè és que no tenim altra manera de fer-ho entendre. Vam estar explicant durant 2 mesos a tots els ciclistes que passaven que es havien de complir les normes de circulació, tot això, de bones maneres, a partir d'ara hem de fer amb sancions. L'Ajuntament de Cànoves ha demanat a la Diputació que posi un informador més als caps de setmana que recorri el trajecte que va del pantà al castanyer d'en Cuc per evitar actes incívics.